Cada any els xiquets i xiquetes de l'escola de Batea esperen la castanyada amb molta il·lusió. Però enguany, per culpa del coronavirus, no ho hem pogut celebrar. A veure què faran enguany els castanyers i castanyeres. Ep, mira, per aquí en venen tres. Els hi anem a preguntar. Ei, on aneu? Anàvem a agafar les castanyes a tots els xiquets i xiquetes de l'escola com cada any. Però en este bitxo que tenim no ens deixen xata. I només sou tres? On us havíeu ficat? Estem tots allà dalt esperant. Puc vindre amb vosaltres per a veure què feu? Sí, ara, però espera, espera. Ara sí. Què esteu fent? Sí, ara m'ho anava a preguntar jo. Per què no esteu collint castanyes? No, no m'he dit això. Per què no esteu respectant les distàncies de seguretat? No veieu que esteu posant la vostra salut en perill? Que no sentim mai parlar del coronavirus? La mascareta. Separeu. Una pregunta. Què esteu fent que no esteu collint castanyes? Perquè aquí d'allà s'ha equivocat de puesto. Ja diria jo que no hi ha la muntanya. Com que no? Suposava l'ubicació que ens demanes Roberto. I Roberto, que ens sap de passar ubicacions per WhatsApp? Però si diien que això del GPS era tan fiable... És que no hi ha cobertura. És igual, tampoc no podem fer res aquest any. I per què les volem les castanyes? No podem reunir-nos tots els que volem per celebrar la castanyada. No podrem fer truc o trato. I què importa el truc o trato si som catalans? Prou! Xiquets i xiquetes de l'escola de Batea, enguany no tots podem passar a buscar les castanyes ni ens podem barrejar al pati, però hi ha altres formes de celebrar la castanyada. Podeu fer panellet o una coca o fabiola. Podeu fer manualitats a casa de la castanyada. O de jabolín. Es diu Halloween. Podeu aprendre una cançó i ballar-la. Fent un TikTok. Fer una excursió amb la família per anar a buscar fulles. Robar carrer. Bé, que sapigueu que els castanyers i castanyeres us desitgen que passeu... Una bona castanyada! L'esquena m'està matant. Que malo, sí.